Santi, que no mos passem de 3 minuts, el millor és que ho portem escrit perquè nosaltres temeta ne teníem, eh? Així que comencem. Anem allà. Tenim l'immens plaer d'estar esta nit amb tots vosaltres per presentar i entregar el Premi Narcís d'Honor 2022 que atorga l'Associació d'Actors i Actrius del País Valencià. I els nominats són... Que no, aquest premi ja sabem per a qui és, però per si encara queda algun despistat així en el Teatre Talia i per algun telespectador que estigui a casa i no ho sàpiga, direm, com no pot ser d'una altra manera, que ja ho podeu suposar. Si Toni i jo estem així, en fi... Bueno, però podria estar molta més gent, podria estar... Per ficar, per exemple, gent que no sigui directament actor, Marcos Orbegozo. Claro, o Laura Ursaletti. O Pasqual Alapont. O Carles Sanjaime. O Maria... O Rebeca Valls, i tants. Bueno, anem a entrar per feina, que si no us en si no, no sabem. Pues sí, ja ho sabeu ara, enguany, el premi és per a una estimadíssima persona, per això estem així, que és Carles Alberola, en reconeixement a la seva llarga trajectòria, i malgrat ser una persona jove... Pues jo crec que este premi ja és ben merescut perquè té una trajectòria a les seues esquenes importants. Nosaltres tenim la sort d'haver compartit una bona part d'aixòs treballs amb ell i per això estem així, per a presentar-lo. Actor, autor, director, esperem que ara ja sí definitivament exfumador, amb més de 40 anys de trajectòria en el món del teatre, la televisió i el cinema. En definitiva, una vida dedicada en cos i ànima al món de l'espectacle i l'audiovisual, és a dir, creant ficció. Ficció, com tots sabeu, el que es coneixeu a Carles i els treballs que fa bé, és una paraula clau en l'univers alberolià. Com sabeu, és un dels seus temes preferits, junt a l'amistat, el temps, la mort, la vida, l'amor, i sempre, sempre intentant seduir, entretindre i fer pensar un poquet al públic. Ja ho deia Bertolt Brecht, l'art quan és bo sempre és entreteniment. Però Carles també té una altra virtut, entre moltes altres, que destaca per sobre. És una persona d'equip, que fa que tots els que hem treballat i treballem al seu costat ens fa millors, i a les proves me remito, és a dir... I hem treballat i treballa amb molta gent. Vos ficaré un exemple que molts coneixeu. Pues ha treballat en l'Horta, en Albena, en Dagó i Dagom, en Olímpia Metropolitana, en Petación, en l'Escalante de la Diputació de València, en l'Institut Valencià de Cultura de la Generalitat, en la Direcció General de Cultura i Patrimoni, en Canal 9 i amb Apunt. I sempre, sempre amb resultats, jo crec que brillants o sobresalients. En teatre mos ha deixat perles com Tu o Res, Nit i Dia, Currículum, Mandíbula Afilada, Besos, Joan el Cendrós, Espot, La Neguet Lleig, Que tinguem sort, Ficció, Tic-Tac o Presoners, entre moltíssimes altres. I en televisió, pues recordareu sèries com ara Autoindefinits, Maniàtics, Socarrats, Això és un Destarifo o Després de tu, per ficar uns pocs exemples. I una primera pel·lícula que esperem que no siga l'única, que per cert la podeu trobar en Filmin. I també la podeu veure esta nit, després d'acabar la gala, en Apunt. Esta pel·lícula, que és M'esperaràs, i que ve d'una obra de teatre, així els protagonistes sí que són, ja s'ho dic per el que deia Antoni Agustí, així sí que són el mateix Carles Alberola, Cristina García, Rebeca Valls i Alfred Picó. I com a actor, Carles és un actor excepcional. Jo crec que moltíssimes vegades no lo suficientment valorat com a actor. Capaç de captar ràpidament l'atenció de l'espectador i empatitzar i seduir un pati de butaques i portar-lo on ell considere, per tal de contar-li una història que tardarà molt de temps en oblidar. I ja per anar acabant esta introducció, dir que avui és una nit de felicitat. És una nit de felicitat perquè retrobem molta gent després de la pandèmia, perquè és una alegria estar així entre companys i coneguts. Perquè estem molt guapos, eh? I guapes. I també perquè li donen un premi a una persona que estimem molt, que és Carles, i sobretot, i més important encara, pel fet de que Carles estiga, després de mesos molt complicats per a ell, ja en procés d'una plena recuperació i amb la tranquil·litat de que tot, encara que lento, va per bon camí. En fi, per tota aquesta llarga trajectòria i més que no us hem exposat, que reconeix este guardó i perquè, com diu Carles,
M'agrada pensar que el millor encara està per arribar. Enhorabona, Carles, i tens vídeo. Un lloc al teu cor, un lloc ple d'amor, un lloc on passa el temps, un lloc com si res. Un lloc on passi tic-tac, la clau, un lloc real, un lloc que atrau, un lloc on passi tic-tac. Com ve a dir Verònica, cada dia més jove, i més guapo. Bé, res, aquesta no és la primera vegada que li donen un premi a mon pare i me toca a mi anar a per ell, així que, bueno, sempre es busca una excusa, no?, i m'envia a mi. Res, ella està bé, a casa, tranquils, veient la tele, així, a veure què pensa. Res, m'ha escrit unes paraules, així que anem a llegir. Estime el teatre, l'estime profundament. Somiar una història, posar-la negre sobre blanc en l'ajuda d'un llapis, assajar, anar de bolo, actuar, els riures al pati de butaques. Per a mi, no hi ha un ofici millor. Crec, sincerament, que el teatre, les bones històries, i sobretot la gent que les conta, tenen la capacitat de canviar la vida de les persones. I em sento afortunat per haver pogut dedicar els darrers 37 anys de la meva vida a contar històries intentant fer un poc més feliç a la gent. Tot i que només siga per un instant. La vida és això, un instant. Un monostrac permanent en el que vivim boles estres sense saber-ho. Sempre havia pensat que em quedaven moltes històries per contar. Després d'aquest últim any, ja sé que no és així. Sé que només en queda una, i en sort una altra, i en sort una altra més. Així que caldrà fer que cadascuna d'elles valga la pena. Moltíssimes gràcies a la Junta Directiva de l'Associació d'Actors Professionals Valencians per haver pensat que sóc mereixedor d'aquest reconeixement. Amb aquest premi, esteu premiant a molta gent de la professió valenciana. Aquí he treballat colze a colze tots aquests anys. Gent que fa teatre, en valencià, en companyies, i que estan representats per aquestes dues persones meravelloses, Alfred Picó i Toni Benavent. El meu viatge seria impossible entendre'l sense ells dos, a l'Horta Teatre i al Vena Teatre, dalt i baix dels escenaris. Moltíssimes gràcies. Re feliç aquest reconeixement. Re feliç aquest reconeixement, perquè sé que fa feliç a molta gent i voldria dedicar-lo a tots aquells que han estat al meu costat nit i dia, quan les coses han anat bé o han vingut al revés.
A la meva família i als meus amics i amigues, als meus fills, Gonzalo i Carles, el meu cor, el meu orgull. A Maria Llopis, a qui estima incondicionalment, ara i sempre. Als meus germans, Manolo i Eli, els meus referents, els meus àngels de la guarda. I de manera especial, a ma mare, Elisa Ortiz. La seva vida va ser tot una declaració d'estima. Ens va educar, als meus germans i a mi mateix, en els valors de l'esforç i de respecte als altres. Ens va fer veure que una bona paraula ajuda a fer feliços al que ens envolten. Doncs en això estem, mare, en això estem. Va per tu. Li agrada, ja està. Perquè li agrada.